infantil no, que no pot passar a èlit, però un, diríem, un cadet, o un juvenil, o un sènior, sí que passen a èlit. Aleshores, aquí, aquí tenim en Joan Francisco López. Sí, aquest noi és de Linares, de Jaén. Aquest és de Linares, exactament. I aquest noi, doncs, va estar, diríem, el guanyador de l'indoor internacional de l'any passat, que es va fer ja aquí a Mollerussa. Es va fer una prova internacional, sense puntuar, i aquest noi va estar el guanyador. Vull dir, extraordinari. La força sí que en té. Sí, i a més flota molt bé sobre la bicicleta. Mirem que les cames li fan d'una suspensió correctíssima. Aquí tenim en Vilalta. Ja fa el peu, diríem, per assegurar, perquè aquí hi ha dos temes a l'hora de plantejar-se una zona com aquesta. Com en Josep Vilalta diu, abans d'arriscar, doncs, un 5, poso un peu i me'l passo amb un peu net, perquè aquesta zona era la més difícil de tot el trial 5 de Mollerussa. Això és veritat, és una zona de posar-hi un peu ja d'entrada. Sí, el que passa és que n'hi ha molts que, bé, que se'n surten sense posar el d'entrada. Suposo que quan arribem als 4 millors pilots del món, que són els que venen a continuació, ja veurem si... Com realment ho fan. Si es passa o no es passa. Això ho deixem per després. Quan veiem evolucionar l'Otpi, el Josep Dressler, el Wiener i a tots aquests nois que són els que formen part de la verdadera èlita d'aquest esport, doncs veurem si realment hi posen un peu o realment són capaços de fer aquesta zona tan complicada, zero. Sí, difícil. El que passa que, com és habitual, l'organitzador intenta fer unes zones tremendament difícils perquè tinguin grans dificultats els pilots per passar-ho. Però què passa? Que els pilots són tan hàbils que una zona aparentment difícil com aquesta, perquè ara fixem-nos bé, si tenen de saltar a sobre d'aquest tubo, mira, dels cantos. I l'ha fet a zero. I l'ha fet a zero. Vull dir que una zona que te la mires abans de fer-se i dius, aquí no passarà ningú. I sí, el corredor t'ho passa i, a més, amb relativa facilitat. I veus, això mateix també era molt alt, molt difícil, i t'ho fan pràcticament amb una roda, mira. Amb una roda... I un altre zero. I un altre zero. El Juanfra. Aleshores dius, molt bé, a on acaba això? El trial indoor en moto passa igual. L'organitzador diu, bé, aquí no passarà ningú. Però després els corredors, abans de començar, rondinen, diuen que és massa difícil, però a l'hora de veritat, quan s'hi agafen bé, també fan quasi tot zero. Llavors, diríem que l'habilitat del pilot moltes vegades pot sobre la... diríem, sobre la... les possibilitats del propi organitzador. Jo penso que els pilots, tant de motos com de bicicleta, suposo que el que més temen és a l'altura. Hi ha hagut casos, sí, en el trial indoor, amb motos, doncs que s'han queixat moltes vegades de que hi ha zones massa altes i a l'hora de pujar i baixar potser són una mica perilloses. Sí, és que hi ha un moment que, esclar, ja fas les zones tan difícils que ja rosses, diríem, en el perill. Però, esclar, què tens que fer? Si ho fas, diríem, exagerant en pla, aleshores ho fa tothom. Aleshores, la manera de fer un obstacle, diríem, és amb alçada. Llavors, hi ha el moment que s'arriba en què aquesta alçada ja és perillosa. I, bé, aquí hi ha, diríem, el secret de l'organitzador. No obstant, el trial 5 portat a la muntanya, com és, doncs, les proves en terreny natural, no succeeix tant això del perill, perquè la pròpia dificultat del terreny, que patina, que no patina, les pedres que es belluguen, o les arrels i tal, fa que tingui una dificultat que no sigui necessari pujar el que es té de pujar aquí, per exemple, en aquests 5 metres d'alçada, o potser 6. Pere, m'he fixat que els pilots, en el moment de treure un peu, han d'estar sempre en contacte amb la bicicleta. Una part del cos ha de tocar sempre la bicicleta. Si no fos així, seria fiasco? Sí, veiem, el reglament ara hem vist que en Josep Vilalta ha posat els dos peus a terra a la mateixa vegada. Sí, per això t'ho dic. Els dos peus a terra és 5. Vull dir, no té solució. Ah, no té solució. Vol dir que quan poses el peu tens de posar-ne només un. Aleshores, un altre tema és que quan un aixeca
la bicicleta amb un peu, l'altre peu el que no pot és sortir de la bicicleta, de la trencar, diríem, el que diu el reglament, és no pot el segon peu trencar la línia longitudinal de la bicicleta. De manera que també es veuen unes posicions forçades, perquè és que si no hi hauria allò tan clàssic de que el corredor es posaria a una banda de la bicicleta i pujaria amb les dues mans la bicicleta dalt d'un obstacle. I per evitar això, doncs, el reglament preveu de que tu pots posar el peu a terra i l'altre peu no pot sortir de la línia longitudinal perquè no et quedis a una banda de la bicicleta. Però pots recolzar-te a la zona, amb el manillar, amb el que sigui. El cas és que un dels peus no trenqui aquesta harmonia amb la bicicleta. Exactament. Aquí, doncs, ara ja tenim el quart grup. En aquest cas tenim el Gerd Merkel, d'Alemanya. D'Alemany. I després tenim el Christoph Winant, de Bèlgica. Aquí hi ha, com has anunciat tu al principi, doncs hi ha les elites del món. Els corredors millors que aquests, doncs, es pot dir que no hi són. Principalment dels 5 millors. Els 5 millors són, com dèiem, el rànquing del Mundial de l'any passat. Aleshores, del 6è, 7è, 8è, 9è i 10è, són els millors espanyols, el suís i el... i, diríem, l'italià. Llavors, gairebé ja està clara la participació dels quatre pilots. D'aquí seran els quatre pilots a la segona volta. Ja podíem apostar per Lot Pi, pel Josef Dressler, pel Winner... I pel pilot aquest alemany, pel Gerd Merkel. Sí, però no serà ben bé així, perquè els altres, els que venen darrere, també tenen aquest repte de guanyar-los algun dia, no? I, com es veurà, el Merkel no queda dintre els finalistes. Aquest, concretament, aquest que l'any 89 va quedar subcampió del món de les proves en terreny natural. O sigui, quan diem sempre campionat del món, és sobre terreny natural. I quan diem Copa del Món, és a indoor. Aleshores, el Gerd Merkel va quedar subcampió del món l'any 89, cosa que l'any 90, com hem dit abans, hi va quedar-hi el Josef Dressler. Aleshores, aquest noi, en aquest indoor, no estarà del tot acertat, ara ho anirem veient. Sí, ara hem vist com, per exemple, com el Winner no ha acabat d'aconseguir... No ha acabat d'aconseguir... Sí, a zero aquesta difícil zona. Ja veurem si algú la farà. El que estic veient també és que la indumentària que porten és bastant diferent. Sí. N'hi ha que porten pantalons de seda, sabatilles esportives normals, i d'altres que no. Bé, les sabatilles esportives similars tots utilitzen. Aleshores, els pantalons va una miqueta a gust, perquè el reglament diu que tenen de portar pantalons, diríem, protectors. Amb protectors, però, per exemple, abans hem vist un pilot que no el duia. Sí, un que portava una roba més de licra, més, diríem... Sí, molt semblant als que acostuma a utilitzar el campió del món de trial, el Jordi Tarrés. Sí. També la moda també passa cap al trial, sí. Doncs, aquí... Es tracta ara, exactament, de caure a sobre d'aquest tub de ciment en els cantos, justament, i fer un altre impuls i caure a baix. He de posar cada roda en un dels perfils. Exacte. Que és força complicat, també. És molt complicat. Aquí la gran majoria aniria a dins, eh? Sí, o aniríem a dins. Sí, sí. N'hi ha algun que no va caure ben bé dintre, però quasi. Després ho podrem veure. I això és el que fa que tenen de tenir una habilitat extraordinari, un impuls i, a la vegada, una sensibilitat amb el fre terrible, perquè tenen de quedar sempre exactament allà on han de quedar, o sigui, en el lloc, no? Mirem sempre que la roda l'apuren al centímetre on han d'anar i això, doncs, ho fan, diríem, degut a aquesta preparació física que tenen. Ara que la població catalana està tan sensibilitzada amb el tema del casc, aquests cascs que utilitzen aquests pilots són lo suficientment segurs, en el cas d'alguna caiguda? Sí. Perquè veig que són molt oberts. Sí, aviam, aquest casc, diríem, és el mínim exigible. No és un casc de moto, perquè de cara a la bicicleta els hi pesaria massa, els hi faria massa calor, però, diríem, són cascs suficientment protectors al moment que comptem que la velocitat és zero, perquè aquí de velocitat doncs, no n'hi ha, encara que hi ha una alçada, però molt bé. No hi ha hagut mai cap problema, diríem, ni de cop del cap, de tindre un noi inconscient. Hem tingut la sort, diríem,
de que mai hi ha...